En Tischner pertany a la generació, diríem, dels meus pares literaris. És una generació per mi importantíssima perquè quan jo començo a llegir textos, diríem, actuals, llegeixo llibres, sobretot d'aquests autors que havien hagut de sortir de Catalunya i exiliar-se, i aleshores ens arriben les seves obres d'una manera molt fresca i aporta una dosi d'humanitat que transcendeix també el que escriuen. No solament suposa aquesta recuperació de la tradició literària, sinó que quan es produeix la tornada d'en Tischner també podem valorar aquesta alegria de viure, aquesta actitud política, oberta, mental també. I tinc una anècdota, jo el vaig conèixer personalment per un llibre que va fer l'editorial La Campana, que era 24 escriptors, 24 hores a la Rambla, i que aleshores una persona que tenia molt contacte amb ell, el Joaquim Soler Ferret, malauradament mort, doncs ens va presentar. I doncs va ser un moment molt emocionant per mi, perquè esclar, ja vaig conèixer un dels meus autors, i doncs ell també va ser molt simpàtic amb mi, que era una principiant.